Tres persones van resultar ferides a nit en un xoc frontal en la carretera des de Capblanc, a prop de la urbanització de Les Palmeres. Un home de mitjana edat que viatjava tot sol va envair el carril contrari i va topar contra un altre vehicle en què viatjaven dos guàrdies civils fora de servei. Segons alguns testimonis, el conductor mostrava evidents signes d'embriaguesa, tot i que per mort de les ferides no va ser possible fer-li el control d'alcoholèmia. Tots tres han estat traslladats a centres hospitalaris, els guàrdies civils amb pronòstic reservat i l'altre conductor amb ferides lleus.